L'Escola d'Arts Plàstiques de l'Alcúdia porta quasi 30 anys ensenyant l'art de la pintura a grans i menuts. I no sols això, també dona l'oportunitat als mateixos alumnes de mostrar les seves obres a exposicions individuals i col·lectives. En aquesta ocasió, el passat 22 de febrer, va ser la inauguració de l'exposició de l'alumne Rafael Marqués, que es va dur a terme juntament amb el desvetllat del cartell de Falles 2024. A mi ha sigut un plaer, exposar-les. Trobo que per part de l'escola està fent una llavor increïble el tema de poder exposar. I aquesta és la primera vegada que exposi, normalment, per a mi ha sigut una satisfacció. Per la seva part, l'artista també ha desvetllat què inspira les seves obres i quines tècniques utilitza. En els viatges que he fet pues, he vist moltes coses. Entonces, tot això m'ha servit per inspirar-me molt en els treballs que ara estic fent. I estic recordant i plasmant aquests moments que ha vist en aquests viatges. El que estem utilitzant així és pintura acrílica. El tema és la forma de plasmar aquesta pintura en la terra. Tot se basa en poder treballar la mà i la paleta tenen que estar cohesionades per poder traure aquesta textura brutal que tenen aquests quadres. Entre els alumnes de l'escola, Anna Sevilla ens conta com la pintura l'ha ajudat a superar els reptes més importants de la seva vida i com, a poc, ha anat trobant el seu estil fins a juntar pintura amb artesania. Però mai en la vida pensava jo que les coses s'arribarien a tant, no? És a dir, a crear jo. Perquè passes per diverses tècniques, passes per el carboncillo, passes per aquarela, passes per pastel, i quan vaig arribar a l'acrílic jo li vaig dir: Martí, jo no vull copiar. Jo no vull reproduir, serio, és a dir, vull que es començar en el meu. I entonces me va dir: bueno, i tu què saps fer? I vaig dir: pues sí, pues anem a juntar la pintura a la cosida. I vaig ser així. Els dos alumnes relaten que per a ells pintar és una teràpia i agraeixen l'esforç del seu mestre, Martí Asensi, que va fundar l'escola fa quasi 30 anys i les seves classes continuen amb llista d'espera. Jo crec que és merament una teràpia. És una teràpia, és una manera d'evadir-se. No? El moment que tenim per l'espera, venim. Estic al professor, no estic al professor, la casa la tenim oberta totalment i disfrutem molt pintant. Sí, la finalitat és que uno no tinga por a crear. Gent aparentment normal que al seu dins amaguen un gran esperit creatiu i artístic.